Bon dia, som la classe de P5 de l'Escola Esporxos. Avui us parlarem de la investigació que hem fet de les pomes. Un dia vam fer un berenar de primavera. P5 vam fer coronyeta amb poma ratllada. P4 vam fer broquetes i P3 vam fer macedònia. A P5 la poma s'hi li va posar marró. I a P4 i a P3 el cor de la poma se li va posar marró. Vam anar al pati i l'endara tenia poma a la carmanyola i se l'havia posat menys marró. Vam pujar a classe i els vam fer preguntes. Per què la poma s'ha posat marró? Totes les pomes es posen marrons. Vam començar a investigar, vam buscar a internet i vam trobar que hi havia molts tipus de pomes, vermelles, verdes, grogues, moltíssimes. Vam anar a la fruiteria del costat de l'escola i vam comprar tots els tipus de pomes que tenien, Raineta, Fuxi, Golden, Bella Donzella, Cansi, Granny Smith, Royal Gala, Starkin i Pink Lady. Les vam tocar, les vam tastar i les vam olorar. Un cop teníem les pomes, vam decidir fer un experiment. Una poma sense pelar, mitja poma pelada amb llum i mitja poma pelada tapada amb paper d'alumini. Ens hem convertit en científics. Com que ens havien fet dues preguntes, vam intentar resoldre-les. En un paper vam escriure les hipòtesis. Per exemple, vam dir que a la poma sencera no li passaria res. A la poma pelada i destapada es posaria marró o groga o es podriria. A la poma pelada i tapada no li passaria res. Vam fer grups de dos o de tres nens. Cada un salvava una classe de poma durant tota la setmana. Apuntàvem a una graella tot el que li passava a la poma. El color per si canviava de color, la mesura per si se feia més petita i les altres coses. Cada dia li feia una foto a la poma. Aquí tenia un exemple de la Raineta. L'últim dia vam poder observar el que els va passar a totes les pomes. Totes estaven marrons, algunes tenien floridures, altres estaven seques, altres enganxifoses i altres petites. La Granny Smith va ser la que menys marró se va ficar. Per ampliar la nostra investigació vam preguntar a casa si sabíem remeix perquè la poma pelada no es posi marró. Vam portar molts remeix i vam comprovar si funcionaven. Aquests són els remeix que vam comprovar que funcionaven. Bicarbonat, suc de llimona, sal, vinagre de poma, gaseosa. Pelar la poma dins de l'aigua. A més, l'Unia ens va portar de casa la paraula oxidació que explicava realment per què la poma es posa marró. Quan una poma li toca l'oxigen, es transforma en sòcida. Aquí tenim les nostres conclusions. Hem descobert que totes les pomes es posen marrons, si no tenen pell o si els hi toca l'aire. La que menys marró s'ha tornat és la Granny Smith i que remés que funcionen més són els que protegeixen la poma de l'aire. Com que volíem saber-ne més, vam investigar d'on venen les pomes. Les hem localitzat, hem estampat les pomes i moltes coses més. Hem après molt de les pomes. Com que veieu, durant aquesta estona la poma s'ha oxidat una mica. Moltes gràcies per escoltar-nos.